I a Sóller, una tercera part dels policies locals estan en quarantena després que un agent hagi donat positiu de Covid-19. Durant les darreres hores han fet proves PCR als seus companys i al manco un segon agent ha donat positiu. I anem en directe. Toni Mateu, bon dia. Conta'ns quina és la darrera hora. I fa just mitja hora que l'Ajuntament de Sóller ha fet saber que un segon agent de la policia local d'aquest municipi ha donat positiu a les proves PCR. Recordem que va ser ahir quan se va saber que un altre agent de la policia local també va ser positiu i aquest altre segon cas formava part d'un grup de 10 policies que estaven confinats, que estaven aïllats per evitar que la malaltia es pogués propagar. Tot i això, l'Ajuntament assegura que el resultat d'aquestes proves és molt baix, el percentatge de la càrrega viral és molt baixa i que, per tant, dilluns els hi hauran de tornar a repetir. Tot i això, a hores d'ara, aquest segon agent és positiu. El primer agent que va donar positiu té uns símptomes lleus i està reclòs a casa seva, i aquest segon cas és asimptomàtic. En qualsevol cas, la plantilla d'agents de la policia local de Sóller és d'una trentena d'agents i són 10 que estan confinats. Com que aquest grup ja estava confinat, no ha entrat en contacte amb la resta, amb els altres 20, i això fa que, de moment, el cos de la policia local de l'Ajuntament de Sóller pot continuar fent les seves funcions i les seves tasques diàries. Tota aquella gent que ha estat en contacte amb aquest policia, és a dir, altra gent de policia que han estat amb ell, doncs ahir mateix, és que a vespre, se van fer la prova i estan pendents de resultats. Es van poder cobrir amb tota aquella gent que tenia permisos i vacances que els vull dar les gràcies per la feina que fan deixant les seves vacacions i fent feina aquí ara tots aquests dies mentre tenim aquesta situació.